Carretera Idron. Avui voltant pel gran terme de Pont de Suert, des de dalt la vall de Boí, Coll. Hi anirem un altre dia. Avui toca la ruta d'Iran a Gotarta. Comencem per Iran. Abans era del municipi de Llers. Des del 65 és part del Pont de Suert, a 1.280 metres d'alçada. Iran, el nom, prové del basc i vol dir poble gran. Amb el pas dels anys s'ha anat despoblant, però encara està habitat. La major part dels espais estan restaurats i tenen ús i vida. Es conserva el molí, el safareig públic, l'era, mostrant per tot l'essència de la importància que va tenir en el passat. I al mig de tot, destaca l'església de Sant Climent d'Iran, bé cultural d'interès nacional, romànica, del segle XI. A dins encara guarda valuoses imatges de sants. D'Iran pugem cap a Irgo, a 1.400 metres d'alçada. El nom també prové del basc i vol dir poble petit. Petit, bonic, en un entorn preciós, reconstruït a fons, amb noves edificacions, cases, pisos, que mantenen totes l'estil de poble original, teulades de teules, parets de pedra, un conjunt tranquil, acollidor, amb unes vistes i un entorn esplèndid. Observant-ho tot, la Mare de Déu de les Neus, l'església enmig de la natura, del segle XVIII. I arribem per un dels camins tradicionals dels Pirineus. Ara està protegit. És bé cultural d'interès nacional. Anem marxant, admirant el conjunt que va dibuixant, amb un fons encara nevat, un sinuós i encantador perfil. Pugem l'ermita de Sant Salvador d'Irgo, a 1.400 metres, una preciositat. Bé cultural d'interès nacional, un temple petit d'una sola nau del segle XVII. Conté un retaule barroc de 1708. Un lloc privilegiat, un gran mirador, el de Sant Salvador. D'aquí es veu tota la vall de Barravés, amb els pobles al fons, els pics del voltant. Continuem baixant a 1.336 metres d'alçada. Iguerri. El nom prové també del basc, vol dir rogenc, i encara ara el rogenc és el color que emmarca aquest preciós poble que destaca en aquest entorn idíl·lic que té. Sant Esteve, l'església a l'entrada del poble. Bé d'interès local, romànica del segle XII, reconstruïda i transformada en diferents moments. El conjunt és molt bonic. Cases restaurades que mantenen la solidesa i l'encant original. Un paisatge i un entorn espectacular, les teules rogenques i la terra rogenca dels horts llaurats. I encara, d'algunes cobertes també de color roig, destaquen per damunt de tot. Deixem aquest bocí de paredes, hem de continuar baixant. Espectacular. La carretera i el dron ens porten cap a Gotarta, a 1.195 metres d'alçada. Està entre dos barrancs que tenen noms molt especials, Raon i Oratori. És un poble molt bonic, cuidat, els carrers empedrats i nous, però encara conserva intacte el nucli antic i l'estructura medieval original, amb arcs
i voltes. Al mig del tot, l'església de Santa Cecília. Originalment, en aquest mateix lloc, al segle XII, hi havia l'església de Sant Miquel. Es va ensorrar. Segles més tard, al XVIII, aprofitant les runes, es va construir l'actual Santa Cecília. Com en tota la zona i els pobles que hem visitat, la història, la modernitat, el turisme, la bellesa del paisatge, les granges, la nova economia, conviuen. Deixem pel final un lloc especial, la Font de Sopena, de 1932. A la vora, un gran abeurador per als animals, els safareigs del poble. Marxem. Continuarem. Carretera Idron, fins a la propera.